Benvolguts i benvolgudes, com esteu? Em dic Albert Santasusagna, soc professor al Departament de Geografia i membre del grup de recerca ambiental Mediterrània. En el marc de la Festa de la Ciència de la Universitat de Barcelona d'enguany, us hem preparat un taller que podeu dur a terme a l'aire lliure, amb les vostres famílies, amb les vostres amistats, en el marc del coneixement geogràfic i, sobretot, a través dels vostres mòbils. L'objectiu bàsic del taller és interrogar-nos sobre si l'espai públic dels nostres barris, dels nostres pobles, de les nostres ciutats, està ben dissenyat. Què vol dir que un espai públic estigui ben dissenyat? Doncs aquí podem parlar de molts criteris. Per exemple, si és un espai que està ben connectat a través d'infraestructures de mobilitat sostenible, si també és un espai que hi ha biodiversitat urbana, si és un espai que té diferents activitats per diferents usuaris, és a dir, per la gent més gran, per la gent més jove, per als nens i nenes. En aquest sentit, el que us proposem primer de tot és que elegiu un espai que vulgueu analitzar, que us faci gràcia de conèixer i analitzar en profunditat i us connecteu a través del vostre mòbil a aquesta pàgina web, que es diu Place Standard. És una pàgina web desenvolupada per l'Agència de Salut Pública del govern escocès. Us demanarà tota una sèrie de dades, la vostra edat, el codi postal, la data en què feu aquesta anàlisi, i després us preguntarà al voltant de 15 o 16 qüestions relacionades amb l'espai públic. Per exemple, si s'hi pot caminar fàcilment, si es pot anar en bicicleta també de forma fàcil al llarg d'aquest espai públic. Aquestes preguntes us demanaran al voltant d'una puntuació de l'1 al 7. La puntuació 1 és la puntuació més baixa, que vol dir que aquest espai ha de millorar molt per aconseguir aquest objectiu, i en canvi el número 7 vol dir que aquest espai està ben dissenyat i, per tant, té poc marge de millora. Altres preguntes que us faran és, per exemple, si hi ha accés a espais naturals, si, per exemple, hi ha oportunitats per al joc, per la recreació, per l'oci, per tant, de diferents usuaris i usuàries, per gent més gran, per gent més jove, o altres preguntes que us poden fer relacionades, per exemple, amb el desenvolupament econòmic local. Una vegada que heu acabat aquest test, us apareixerà un gràfic de teranyina. Si aquest gràfic és molt ample, vol dir que aquest espai està molt ben dissenyat. En canvi, com més estret, com més constrenyit sigui aquest gràfic, voldrà dir que és poc ben dissenyat i que, per tant, s'haurà de dur a terme tota una sèrie d'actuacions des del punt de vista urbanístic. Aquestes i altres qüestions són les que treballem i estudiem en el marc del grau de Geografia. Si sou persones que voleu matricular-vos a un grau en el marc de la Universitat de Barcelona, us encomanem a que us matriculeu al grau de Geografia. Que tingueu una bona experiència.